Al port de Barcelona l'any 1262. Un estol de vaixells s'apropa, mentre al moll s'esperen un seguit de cavallers i soldats. Entre ells destaca Pere, fill del rei Jaume I i de Violant d'Hongria. En un dels vaixells viatja Constança, filla del rei de Sicília i hereva del regne de l'illa, que més tard serà usurpat pel comte d'Anjou. Constança ve a Barcelona a casar-se amb el fill del rei Jaume, que 14 anys més tard, i pel testament del seu pare, serà Pere II el Gran de Catalunya, tercer d'Aragó i primer de València. Senyor? Senyora, sigueu benvinguda a Catalunya. Aquesta serà la vostra terra. És ben clar que pescant no sóc un dragui, sóc un ruc, una altra ampolla. Encara he tingut sort avui. Aquest pergamí ens mostra la Mediterrània i l'illa de Sicília davant de les costes del sud d'Itàlia. Sicília ja fa temps que és governada pels francesos de Carles d'Anjou, que compten pel suport del papa, però els sicilians no n'estaven contents dels francesos. El 31 de març de 1282, Palerm, la capital de Sicília, celebrava les festes. Al mateix temps, el rei Pere concentrava les tropes prop de Tunis, tot esperant el moment oportú per fer-les intervenir. Aquesta és una de les... Estic segur que això de pintar peces de terrissa em surt millor que pescar peixos. Ho deixar a molt bon preu. És de gran qualitat, aquesta peça. Alto! Per què no vens una estona amb nosaltres? Ens ho passarem bé? Les contínues provocacions dels soldats francesos ocupants, sobretot amb les dones, van fer esclatar la revolta de les vespres sicilianes. Som-hi! Vinga! La revolta triomfa a Sicília i la matança dels rebels suposa l'expulsió dels Anjou. El rei Pere es queda a la costa africana i per l'agost, davant la nova ofensiva dels Anjou sobre Sicília, dues delegacions de l'illa van a demanar-li ajuda. Era el moment que el rei Pere esperava. Atenció, tots a les armes! Ens n'anem cap a Sicília! Desperta, Ferro! Desperta, Ferro! Desperta, Ferro! Aquests són els almogàvers, soldats professionals que lluitaven amb tots aquells que els paguessin per fer-ho. Desperta, Ferro! Pere II va contractar 15.000 almogàvers per anar a lluitar a Sicília. El 4 de setembre, Pere el Gran fa la seva entrada triomfal a Palerm. Tot el poble li fa una gran rebuda i rep la corona de l'illa. Flors! Més flors! Més flors! Sicília passarà un primer pla en la política exterior catalana. Ben aviat, el monarca donarà el govern de l'illa a la reina Constança i la reacció del papa aliat dels Anjou no es farà esperar. Flors pels catalans! Flors pel rei Pere! Els catalans lluiten de valent, fan fugir els partidaris d'Anjou i en poc temps ocupen Sicília i Malta. Tot seguit, Pere II i les seves forces naveguen cap a Nàpols. Pel que pugui passar a la batalla, jo ja m'he posat al flotador. La batalla naval de Nàpols entre catalans i francesos va ser molt important. Roger de Llúria, i la seva valerosa actuació a la batalla serà decisiva. Finalment, els francesos són derrotats. Les tropes catalanes, després de la seva gran victòria, són rebudes efusivament pels sicilians. Visca Roger de Llúria! El rei Pere II, amb tota la seva gent, espera que Roger de Llúria baixi de la nau capitana. Roger de Llúria, us dono aquesta vara del mirallat. Us nomeno almirall nostre de Catalunya, València, Sicília i de totes les terres que encara no hem conquerit. Pere II, amb aquest acte, va culminar una de les més grans conquestes del seu regnat.
Les dues banderes ja estaven unides. Sicília quedaria unida amb Catalunya a la corona d'Aragó durant uns 4 segles. El papa Martí IV, que era favorable als francesos, va excomunicar Pere II i va donar els seus regnes a Carles, fill del rei Felip III de França. L'any 1285, Felip III de França va envair els regnes de Pere II amb un exèrcit de més de 100.000 homes molt ben armats. Amb el senyal de les croades i beneïts pel papa Martí IV, va passar als Pirineus. Ai, quin soroll! M'haig d'amagar! Per barrar-li el pas, només es podia comptar amb els catalans i amb alguns grups de mercenaris sarraïns. Els aragonesos, malavinguts amb el rei i amb grans problemes a la frontera de Navarra, no van acudir a la crida del monarca. Les aliances amb els senyors occitans, amb Castella, amb Anglaterra i amb els emperadors de Constantinoble i d'Alemanya no van funcionar. Els croats, però, van penetrar a Catalunya. Pere el Gran va haver d'emprendre la retirada, tot esperant l'exèrcit catalano-aragonès que des de Sicília venia capitanejat per Roger de Llúria. Girona tenia la missió principal de la resistència. En molt poc temps, les tropes franceses van arribar a Girona i ens van assetjar. El setge va ser molt llarg. Va durar des de juny fins a setembre. S'esperava l'arribada de Roger de Llúria amb les 30 galeres. Fora! Aquest soldat tan fort és el vescomte Ramon Folc de Cardona. Que no passi cap francès! Fora! Fora! Senyor, bones novetats, senyor. El nostre rei és a prop de Girona i ve amb un gran exèrcit. Bé, ara amb el reforç de les tropes del rei sí que avançarem els maleïts invasors francesos. És el 1 d'agost de 1285. A partir d'aquest moment, tot se'ls capgirarà als francesos. Res no els sortirà bé. Diuen que les mosques que van sortir de la capella de Sant Narcís van atacar els francesos, però és ben veritat que hi va haver una epidèmia i que només els va afectar a ells. Mentrestant, Roger de Llúria va arribar de Sicília amb les seves naus i va lluitar a prop del Golf de Roses contra l'armada francesa. Va ser una gran derrota pels francesos. Com va dir Roger de Llúria... Cap peix no gosarà alçar-se sobre la mar si no porta l'escut del nostre rei a la cua. La derrota de l'exèrcit i de l'armada francesa va ser tan forta que el rei Felip va morir uns dies després en arribar a Perpinyà. Les tropes franceses que quedaven van intentar tornar a França, però van ser vençudes mentre intentaven passar els Pirineus pel coll de Panissars. Pere II va morir a finals de 1285, un mes més tard que Felip III, després de 9 anys d'un regnat fecund. Va ser enterrat al monestir de Santes Creus. De Pere II, Ramon Muntaner va escriure en la seva crònica: Mai no nasqué fill de rei que fos de cort, tan alt, ardit, valent i ben plantat. Ell no fora ni àngel ni dimoni, sinó tot un veritable home. L'any 1303 de Constantinoble surten uns emissaris de l'emperador Andrònic II cap a Sicília per contractar Roger de Flor. Roger de Flor és el cap de la gran companyia catalana d'almogàvers i ha de lluitar contra els turcs que volen conquerir Constantinoble. Desperta, ferro! Desperta, ferro! Desperta, ferro! Els almogàvers catalans es van enfrontar amb els turcs i els van derrotar en diverses batalles com a Filadèlfia, Galípoli i a Tarqui. Les victòries catalanes van fer que Roger de Flor fos rebut amb alegria per tot el poble de Constantinople i nomenat Cèsar de l'Imperi. Aquest que s'està dret és Miquel Paleòleg, fill de l'emperador Andrònic II. Miquel té enveja i por de Roger de Flor, perquè cada vegada té més poder i anomenada. I és per això que durant un sopar d'homenatge, Roger de Flor és assassinat al costat dels seus millors homes, pels soldats de Miquel Paleòleg. Ara!
de Roger de Flor provocarà la venjança catalana. Els almogàvers marxen cap al centre de Grècia i dominen el ducat d'Atenes i de Neopàtria. Aquest domini durarà gairebé 80 anys. Les 4 barres catalanes van onejar durant molt de temps a l'acròpolis atenesa. També Sardenya és incorporada a la corona d'Aragó. Pere III va repoblar la vila de l'Alguer amb catalans. 600 anys després encara es parla el català i la seva cultura és també catalana. Avui de la ciutat de l'Alguer se'n diu popularment Barceloneta. Pere III de Catalunya i quart d'Aragó, el cerimoniós o el del punyalet, va regnar del 1336 al 1387, més de 50 anys. Va governar amb fermesa i va impulsar la cultura. Durant el seu regnat es va formar la institució de la Generalitat, que va durar fins que Felip V la va suprimir l'any 1714. Sabeu què us dic, bufons, que toco el dos, abans que el meu besavi, el gran drac, em vegi. Ja me l'estimo, ja, el meu besavi, però és tan pesat, pobre...